La sala Factoria semblava que tancava les portes el passat 5 de maig, deixant Orfe de Música en directe a la meitat del Vallès i de passada al concert de Doctor Prats. La música de Factoria s'ha apagat definitivament. Jo crec que és una bona manera, com a mínim, d'acabar aquests cicles. Però un gir inesperat fa que l'esforç somrigui de nou als seguidors d'aquest grup de música festiva. Topals d'informació, 324. 325. Volíem informar avui en exclusiva, aquí directament des de la Rasa, que el Factoria finalment es torna a reobrir. És al carrer de la Rasa 64. Presentarem el Festival 2017. Antona, tens entrada? No. Doncs ja l'hauries d'estar comprant. Tinc passe de backstage, tio. Aquest divendres, aquí a la sala Factoria de Terrassa, com ja estava previst, a Doctor Prats fem la celebració dels nostres dos primers anys. Sí. Tocarem amb un grup que es diuen Vendetta i venen del País Basc. 12 de maig, Doctor Prats, el Factoria d'Arts! Aquí posem la cabra aquella. Després sortirem tots de festa per aquí a la Rasa, tothom qui vulgui venir amb nosaltres. Anem a fer xupitos i de tot. Sí. De tot! No teníem gens clar, però s'ha arreglat tot. I ara volo!